Els estudis que s'estan fent mostren que les institucions, no només les polítiques, sinó també les econòmiques, les grans empreses, els conglomerats econòmics, les xarxes de patronals, etc., tendeixen a tenir dos models alternatius de comportament. El que Robinson Acemoglu, dos autors que Premis Nobel identifiquen com models i comportaments inclusius, i el que identifiquen com a models i comportaments extractius. La diferència està entre unes institucions, unes èlits que faciliten la inclusió de la ciutadania en el sistema institucional, en el sistema econòmic, en el sistema productiu, en el sistema institucional de riquesa, en relació a altres tipus d'institucions que tenen una tendència a que aquells que ocupen la governança de les institucions tendeixin a extraure recursos i poder per al seu propi benefici, per a una minoria oligàrquica, per a uns grups més reduïts, tendint a expulsar cap a fora del sistema a parts notables de la població. Aquí hi ha un indicador que mostra clarament si és una tendència o l'altra la dominant, que és l'indicador del nivell de desigualtat interna en els països. En el nostre país la desigualtat en aquests últims anys ha augmentat d'una manera molt significativa. Hi ha aquesta percepció en aquests moments que la crisi institucional passa per uns comportaments extractius d'una part molt important de les èlits polítiques i econòmiques del país, que han anat a buscar el benefici grupal i individual per davant de l'interès col·lectiu i de la inclusió de la major part de la ciutadania en el sistema. En aquest sentit és en el que, bueno, situar-nos a veure on som exactament nosaltres i, per tant, cap a on hauríem o podríem o voldríem anar. La crisi en la que estem, suposadament, sembla que comencem a sortir, que ha patit aquest país, Espanya i Catalunya, la part que hi està implicada, està quedant bastant evident que, mentre que la crisi econòmica sembla que comença a suavitzar-se almenys amb els seus impactes més clàssics de caiguda de PIB, creixement de la desocupació, etc., en canvi, dona la impressió que hi ha hagut alguns altres elements de la crisi, fonamentalment la crisi institucional i el qüestionament del sistema institucional en general i de les èlits que el governen i que el gestionen, que sembla que no solament no s'ha acabat, sinó que està aprofundint-se d'una manera molt notable. La perspectiva del proper any electoral, en aquest sentit, és d'una situació quasi bé de fractura política del sistema polític espanyol, també en alguna mesura del català, una fractura del sistema territorial a partir també de la posició de Catalunya en relació a Espanya, i una certa sensació de que tot el conjunt del sistema polític organitzat a partir de la transició democràtica està tancant un cicle i l'està tancant amb una davallada important. Aquests dies les crisis tributàries, per exemple, que s'estan produint en casos molt lletjos de frau fiscal, etc., apunten cap a una mena de perllongament de la crisi que té justament el seu focus en un cert desmoronament del sistema institucional. En la mesura que pensem que efectivament que el sistema institucional no aguanti és una situació dramàtica pel futur, l'interès per veure què està passant amb això, quines possibilitats hi ha de trencar aquesta dinàmica i de no convertir-la en una fractura social i política greu, seria una mica la segona part de la reflexió que intentarem fer aquesta tarda una estona.